Hola a tothom, anem a veure com podem afegir formes a una imatge d'un color, del color que vulguem. D'acord? Primera cosa que hem de tenir clara. Jo vull fer, per exemple, un rectangle. Selecciono un rectangle aquí, trigo el color que vull al rectangle, per exemple, blau, d'acord? I amb el cubell pinto en blau. Quan faig això, ho estic fent sobre aquesta imatge. Per tant, un cop això ho hagi desat, no podré recuperar la imatge de sota, la fusta que es veu. Control Z, desfaig. Què puc fer? El que puc fer és crear-me una capa a sobre, d'acord? Vinc aquí, que és crear una capa nova i afegeix la imatge, d'acord? La creo, el fons de la capa ha de ser transparent, omple en transparència, això és important, d'acord? I ara, quan que estic aquesta capa, jo puc fer un cercle, pintar-lo, i aquest cercle està en una capa diferent. Per tant, es veu o no es veu. D'acord? Sí? Vale, això per una banda. Això faria tot el que serien les capes que nosaltres vulguem. Aquí posarem el nom que considerem oportú. Jo què sé. Podem posar cercle. Que ara vull generar una altra que es digui una altra capa perquè vull posar un quadrat transparent, perfecte, i ara aquí posaré un quadrat, vindré aquí i faré un quadrat, així, un quadrat, un rectangle, d'acord, i posa'm de color que jo consideri vermell, d'acord, i amb el cubell ho pintaré. Que vull que només es marqui la vora, d'acord? Doncs una altra capa, quadrat, vora, d'acord? I el que faré un quadrat, un rectangle, és igual, faig un rectangle, d'acord? I aquí es selecciona, li dic només la vora. Em diu quin gruix ha de tenir aquesta vora, doncs li, per exemple, 2 píxels, estil de la vora dur, d'acord? I ara quan vinc amb el cubell, li posarem un color, jo què sé, verd, d'acord? Vinc amb el cubell i pinto aquí on hi ha la selecció, d'acord? Ara torno a la base de baix, selecciono tot, d'acord? Per tant, tinc aquesta capa amb aquest quadrat, aquesta amb el quadrat ple, això que és el cercle, i fins i tot, si jo volgués fer una forma lliure, la direm lliure, d'acord? Podria fer amb el llaç. Vinc aquí amb el llaç i aquí genero una forma que sigui la que jo vulgui. Comença aquí, aquí, així, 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 i que tanqui. D'acord? I ara el mateix. Amb el cubell podria pintar-la tota, o si només m'interessés la vora, faria selecciona, només la vora, li diria el gruix que vull, d'acord? I ho pintaria amb el color que volgués. Aquesta la farem, jo què sé, vermella. D'acord? Amb aquest vermell. D'acord. Vindrem al cubell, tinc el vermell, vinc aquí i ho pinto. D'acord? Tot això són formes que jo genero. Si vull fer alguna forma una miqueta geomètrica, me n'he d'anar a filtres. Perdoneu, primer ho seleccionaré tot, selecciono tot, d'acord? Estarem aquí a la capa de l'ocell, que és la gran, la imatge que hi havia a baix. M'aniré a filtres, com deia, i me'n vaig a compon. I aquí dins de compon hi ha un que es diu figures. D'acord? Ara se m'obre aquí el que vull fer, quadrats, rodones, el·lipses, arcs, polígons, regulars, estrelles. Imagineu que vull fer una estrella, aquí em diu quantes cares, farem una estrella de 5 cares, d'acord? Això és el pinzell, el gruix amb què es farà l'estrella, me'n vinc aquí, vull que sigui d'un píxel, d'acord? Espatllat, 1, tanca. I ara vaig a crear l'estrella de 5 puntes, que està aquí. Ja la tinc seleccionada. I ara creo aquesta estrella. Tanca. Ja la tenim aquí. Per definició, em crea una capa, ja veieu, és aquesta. Quan la desactivo, em torna a aparèixer.
D'acord? Per tant, ja tenim totes aquestes formes que hem creat aquí sobre. Si ara volguéssim crear un text a dintre d'una d'elles, per exemple, doncs ens aniríem a text, em poso, jo que sé, sobre el cercle i faig un text que posi aquí, trio el tamany, la lletra, el color, posaria aquí i posaria hola, no? D'acord? Això ja ho tindria així, ara són dues capes, si vull que vagi junt, l'única cosa que he de fer és botó dret, i hi ha una opció que és fusiona amb la capa inferior. Per tant, ara al cercle ja té integrat tot això, fixeu-vos. I ja ho tindríem.